Pourquoi la France est-elle différente de ses pays voisins et se distingue-t-elle sur de nombreux aspects territoriaux? France est un pays pionnier sur le plan politique et a déjà démontré avec son organisation territoriale à plusieurs reprises. Un exemple est, à partir de 1790, ils ont fait tabula rasa. Ils s'étaient divisés en 7 départements. Ces départements sont répartis de manière à ce que vous puissiez rejoindre les chefs de lieu à cheval en une journée de n'importe quelle part du département. Ici, il y a une photo de France avant et ici, il y a une photo de France après. Autre exemple, c'est la façon dont la France s'est organisée pour que son territoire ait les frontières naturelles communes pour le pays. En fait, la France est présente militairement dans les 7 continents avec ce qui est censé être l'une des forces les plus importantes au monde. L'État n'est représenté par une région, contrairement, la plupart des pays représentent un État laïque, dans lequel les représentations religieuses ne peuvent être faites pour l'État. La France est un pays doté d'un important réseau de transport en commun. Il est constitué de trains à grande vitesse qui traversent les pays et relient la plupart des départements. Au niveau nucléaire, la France est la deuxième puissance mondiale puisqu'elle profite d'abord d'uranium pour créer cette énergie, en plus d'autres qui sont réparties en plus petite quantité sur tous les territoires. Farem ara una pregunta sobre el hard power i el soft power. Aquesta serà la nostra primera entrevistada. Per exemple, coneixes a la França? Sí, amb Macron. I per exemple, d'altres països com Alemanya i Itàlia, no sé tant. Bueno, el d'Itàlia també. El d'Alemanya ara li conec la cara, però no em diguis el nom perquè no me'n recordo. Però bueno, més o menys, el de la política és que m'has anat a tocar un punt. Vull dir, la segueixo. El que passa que depèn cada un, té un carisma. I després depèn cada un i també, moltes vegades, inclús jo crec que les revistes del cor fan que un president sigui més o menys conegut. El Macron, quan va pujar, es va casar, estava casat amb una dona 30 anys més i bueno, les revistes del cor van anar ple. És un efecte mediàtic. El dels Estats Units, en principi, tots coneixem cada any qui hi ha. Però en Donald, aquest ja va ser el súmum del súmum, no? I els influencers. Ja sé que tu ets de la generació influencer, jo no. Però clar, els influencers, si els hi cau bé un o no els hi cau bé un, en parlaran més. I la vostra generació, que no escolta tanta política com la meva generació, els coneixeu més depenent dels influencers. Je suis ici avec mon cousin et il va parler nous de la puissance géographique de la métropole de Paris. Qu'est-ce que tu sais de cette métropole de Paris et la puissance géographique? La France est un pays où la ville de Paris est une très grande ville par rapport aux autres villes. C'est pas comme en Espagne. En Espagne, il y a plus ou moins des grandes villes comme le peut être Barcelone et Madrid. C'est les plus grandes villes qui sont plus ou moins à la même taille. Et après, il y a Valence, Séville qui sont aussi des villes très grandes. Mais en France, il y a seulement Paris qui est la ville la plus connue. Les touristes vont toujours à Paris, il n'y a pas d'autres villes. C'est la seule ville qui existe en France. Ce qui génère une très grande centralisation des pouvoirs, par exemple pour l'État. Estem amb l'Edgar, alumne de batxillerat social. Coneixes el president de França? Sí, Emmanuel Macron. Però, per exemple, coneixeries el president d'Alemanya, Portugal, Itàlia? Et sabria algun? La veritat és que no. Estem aquí amb una alumna de batxillerat i una altra de Sa Torres i us preguntem, coneixeu el president de França? Sí, Emmanuel Macron. I el president d'Alemanya, per exemple? Estamos aquí con unos alumnos de Sa Torres. ¿Conocéis al presidente de Francia? Macron. ¿Y al de Alemania, por ejemplo? No. Estem amb el Pablo Navas, alumne del batxillerat tecnològic.
Quina distribució territorial prefereixes, la d'Espanya o la de França? Pues prefereixo la distribució descentralitzada d'Espanya. Estem aquí amb la Marta, que li anem a fer una pregunta sobre a quants continents creus que està França situat? No ho sé ben bé, però em sembla que són 3, me'n sembla. Potser que siguin més, però de segur que 3. Doncs són en tots els continents. I per què creus que França té colònies en tots els continents? Porque, bueno, para conquistar diferents de la de colonització, que, bueno, a mi no m'agrada, Doncs, bueno, sí, és bàsicament per tindre més el territori per tot el món i tindre controlat els hospitals i tot això. Sí. El poder. Gràcies. Estem aquí amb l'Antònia, que també li anem a fer la mateixa pregunta. En quants continents creus que està França situat? Quants continents? Quantes colònies té en diferents continents? Ui, no ho sé. Només ho poso més és. Doncs estan presents en tots els continents. Els francesos? En tots, sí. Perquè són universals. Per què creus que estan situats en tots els continents? De què els beneficia? De què beneficia? Suposo que trauran de tot arreu. No sé. Doncs sí, treuen poder, bàsicament. Tenen estàncies militars en tots els continents. I així, si hi ha una guerra, doncs tenen... No pensava que els francesos estaven per tot arreu. Gràcies. Dale, carinyo. Moltes gràcies. A vosaltres. Me estoy poniendo nervioso ahora. Estem amb la Nur, alumna del Batxillerat Social. Estamos con unos alumnos del Satorras. Ah, pero que es un vídeo. Estamos con unos alumnos del Satorras. ¿Conocéis al presidente de Francia? No sé cómo se llama. Rajoy, ¿no? Cuando acabe la entrevista es...